La patronal de bars i restaurants de Menorca alerta de la seva preocupació per la manca de professionalitat dels treballadors. Asseguren que la falta de mà d'obra qualificada no els permet oferir un servei satisfactori. PIME demana la creació d'una escola d'hostaleria i de turisme a Menorca que hauria de permetre adquirir habilitats específiques en els cambrers i el personal de la restauració perquè el personal es pugui reciclar sense haver d'estudiar un grau de formació professional. A Eivissa es posarà en marxa en breu una d'aquestes escoles i a Mallorca prest hi haurà la segona. El 20% de les treballadors de mitja de Menorca eren del sector de turístic, en aquest cas de restauració i allotjament. Per tant, crec que és prou important com perquè per fi hi hagi aquesta escola d'hostaleria que està projectada a Eivissa i que inclús està projectada una segona a Mallorca. Per tant, crec que Menorca també té prou necessitat i exigim que hi hagi aquesta escola aquí.